Bé, Ricard, darrer partit de l'any, una derrota del seu equip. Hem vist moltes protestes en el gol, no sé si hi ha alguna cosa a dir. Hi ha un còdic al món del futbol que els equips inclús poden pactar que els àrbits pitin i decideixin quan s'ha de parar el joc. Això és correcte i em sembla perfectíssimament que es faci. Però quan el porter nostre es fa mal i tira la pilota fora, el còdic del futbol des de fa de tota la vida ha sigut que respectar aquest detall. Felicito Lleida per la victòria, pel treball que han fet els seus futbolistes, menys per aquesta acció que algú del nivell i del senyorio que té aquest equip avui s'han equivocat. Doncs vostè ja comenta que la victòria de Lleida es forja en aquesta acció, diguem-ne que poc ètica de la Unió Esportiva de Lleida. Com? Es forja aquesta victòria de Lleida en una acció poc ètica. El gol s'ha forjat amb aquesta acció, sí. La victòria de Lleida, doncs. El gol, que és el que compta en futbol, s'ha forjat amb aquesta ocasió. Les 5 que hem tingut nosaltres, 3-1 contra 1 amb l'Eduardo, nosaltres l'Eduardo l'han tirat fora, i llavors és negligència nostra. Aquí no té ni culpa l'àrbit, ni en línia, ni la falta de fair play. Però en aquestes jugades no ha de ser l'àrbitre que ho decidiu, perquè és que... L'àrbit no pot decidir més que el porter s'ha fet mal i l'ha tirat fora. Ja he dit jo això. I entenc que el Lleida no tirés la pilota fora, perfectíssimament ho entenc. Però si el porter no es tira la pilota fora per recuperar-se del cop, això és el que he dit, no m'he dit res més que això. No he dit ni que la victòria és gràcies a això, no he dit res. He dit que el futbol són gols, i el Gavà no n'ha tirat cap a dins avui. I l'Eduardo ha estat acertadíssim. La jugada anterior, suposo que recordeu, l'1 contra 1 del Tarradellas amb l'Eduardo. La del Borrell a porta buida, la del Sanú. Podria parlar que hem jugat nosaltres, no sé quants minuts en 10 i no parlo de jugar en 10. No sé què ha passat, m'han deixat en 10. S'ha forjat, felicito el Lleida, també he dit, per la victòria, pel treball que han fet els seus futbolistes i el cos tècnic al camp. Hem parlat de forjar la victòria amb aquesta acció. No, li he dit això, li he dit jo. Jo li he dit que sí. La victòria de Lleida en aquesta jugada... Jo li he dit que si el porter nostre la tira fora perquè recuperar-se d'un cop, l'ètic, el còdic del futbolista és aquest. Però, perdó, mister, per tant, si interpretem nosaltres que vostè diu que la victòria de Lleida és poc ètica, no, com ha arribat el gol... Això tampoc ho dic jo. Vostè ha dit que Lleida ha actuat poc ètica. Felicito el Lleida per la victòria, senyors. Per la victòria, pel treball que han fet els seus futbolistes. Ja està, menys amb aquesta acció. Ja està. No, però torno a insistir, ha de ser l'àrbitre si entenc que el porter està lesionat qui ha d'aturar el joc. I l'àrbitre no entén res, llavors l'àrbitre no ha pitat res. Doncs pot ser l'àrbitre qui falla aquí? No, l'àrbitre no pot dir-li a Lleida que la tiri fora, senyor. A part d'això, vostès han tingut la pilota durant tota la primera part, amb 0-0 i amb 10 han tingut dues oportunitats claríssimes com Borrell i com Tarradellas. És una derrota cruel pel Gavà, pel que ha passat al terreny de joc i per les oportunitats que han tingut davant d'Eduardo? Exacte, és una derrota cruel, és una derrota que m'afecta, és una derrota que ja hi reconec perquè el seu company em diu si s'ha forjat, s'ha forjat per les errades concretes aquestes nostres, per la falta d'encert, per l'encert d'Eduardo. El futbol és un joc d'encerts i desencerts, és a dir, i és gols. I nosaltres hem tingut la pilota, com vostè bé diu, hem jugat, hem fet un partidàs. Però, escolti, 0 en Casiller, felicito el Lleida per la victòria, ho he dit al començar. No ha estat més determinant l'expulsió a la primera part dels jugadors, perquè Gavà ha tingut 25 minuts inicials magnífics de joc. Ha estat molt important, molt important. Si és decisiva o no per la derrota, mai ho sabrem. Jugar contra 10 al camp del Lleida, contra el Lleida a casa seva, amb la dinàmica, etc. i tal, doncs a nosaltres ens ha costat molt més que els primers 25 minuts que heu vist i que les ocasions que han creat. Repeteixo, 30 segons abans, si la del Pere Tarradellas ens entra, que l'Eduardo ha estat acertadíssim, doncs ara parlaríem del 0-1, del 1-0, i segurament que no ens recordaríem del que li he dit al còdic dels futbolistes, tampoc. Jo només m'he queixat d'aquesta acció. Jo penso que els jugadors de Lleida ho tenen que saber en fred, que si el porter nostre la tira fora per recuperar-se d'un cop, només això. Ara, el partit, a mi m'ha agradat molt i el Gavà ha jugat un partidàs. Ara, el futbol, si no fas gol, no vull. Perdoni una pregunta, no me malinterpreti. Si el partit de la penúltima jornada el porter de Lleida l'envia fora, perquè està lesionat, vostè ordenarà als seus jugadors que l'envien fora? Bueno, des de la banda aquestes ordres es van donar, però aquest codi ha dit que surt del vestidor. Nosaltres fins ara sempre hem fet
Primera, acordar amb els equips quan acordem. L'àrbit pita i ell diu si va fora o no. Si un jugador fa cuento, nosaltres seguim jugant. El Lleida també, perfecte. Ara, si el porter del Lleida té mal i la tiren fora, els meus jugadors, ja li puc garantir, la tiren i li tornem a donar la pilota. Amb el Lleida, perquè segueixin jugant. Que és el que tenien que fer nosaltres, el Sàquer, el nostre porter. El té de tirar fora per recuperar-se d'un cop que no podia seguir jugant. I què ha passat a la banqueta després del gol, perquè ha expulsat el seu ajudant en el Benavent? Sí, diu el línier que s'ha queixat d'aquesta acció. Això em sembla que és el que ha dit el línier. Ha protestat aïradament, no sé quina història. Per vostè és un dia dur. És una derrota complicada, sí. Jo reconec que han fet molt bon treball, que fins i tot en 10 i la segona part hem intentat buscar diferents solucions. I ja li dic, el futbol són els gols. Avui nosaltres no hem estat acertats cara a la porteria, la llei de netic una i ens la fem. Gràcies a la llibreria, al tècnic del Gavà, amb aquesta derrota actual avui aquí al camp d'esports.